Ja fa setmanes que la desena d'estacions d'esquí catalanes es preparaven per obrir portes. Finalment ho han fet aquest dilluns amb un seguit de directrius, com ara que el forfet només es pot adquirir prèviament a través d'internet o l'ús obligatori de la mascareta en llocs comuns i respectar la distància a les cues. En qualsevol cas, la notícia va arribar sense previ avís i va agafar per sorpresa gran part del sector. Vam veure la notícia com tothom, als mitjans de comunicació, i vam començar a trucar a les estacions. Va ser un matí bastant intens de notícies, d'incertesa, però realment després es va realment confirmar que les estacions s'obririen, amb la qual cosa, doncs, bona notícia. L'inici de la temporada d'esquí ha estat ben rebuda pels amants d'aquest esport. De fet, en el cas d'esquiades.com, les reserves han augmentat en un 200%. Ja teníem bastant d'interès amb les nevades i el fred que va arribar fa uns dies a Catalunya específicament i, clar, aquesta notícia, no?, també sumada a notícies d'apertures d'altres estacions de la península, com el cas de Sierra Nevada o inclús de les estacions andorranes o Aramont, han pujat l'interès dels clients, el qual hem tingut un repunt de reserves i de tràfic molt important. Aproximadament més d'un 200% d'increment. Ahir mateix, dilluns, va ser un dia força bo, vora de les 200 reserves en un dia, en 24 hores. Per la seva banda, les estacions d'esquí d'Andorra i la resta d'Europa no obriran fins a principis de gener.